Trobada de gegants a Balsareny. Després de més d'un any sense cap trobada, el passat dia 2 de maig, la colla de gegants de Porreig van participar a una trobada bastant especial a Balsareny. Per tal de respectar totes les mesures, no es va fer cercavila i les 5 colles participants van fer 4 rondes de ballades a plaça, amb molta cura per no barrejar els membres de les colles diferents i amb el públic assegut en cadires convenientment separades. A més dels anfitrions, els que més sonen, s'hi van aplegar les colles de Sant Joan de Vilatorrada, Avià, Sant Padó i el Martí i la Carme de Porreig, que en aquesta ocasió anaven acompanyats del gegantó Oriol, construït per a l'Eix Muntanyà. A la plaça de la Mel, davant del sindicat, es van fer 2 rondes de ballades i 2 més a la plaça de l'Església. L'Ajuntament de Balsareny va agrair l'esforç dels organitzadors i va fer lliurament d'un record a les colles participants.